que fos d'opinió ja vull dir. Alguna història del casal. Museu d'Arxiu de Santa Maria. Ja. Bé, bon dia. De Josep Puig i Cadafalch se'n saben moltes coses, però encara segueix sent una figura desconeguda, especialment la seva vessant d'home polític. Puig va escriure articles d'opinió en gairebé un centenar de mitjans d'expressió, 20 d'ells internacionals, i això és molta paraula impresa. Per això, un dia com avui, que l'honorem amb motiu del seu traspàs, potser, més que parlar d'ell, és millor llegir-lo. Saber, ni que sigui escadusserament, el que deien les seves paraules d'home polític. Per això he fet una tria de fragments de textos seus amb l'única pretensió de donar unes breus pinzellades del mataroní il·lustre. Puig mai va ser un polític decididament professional. No en tenia la vocació. Les intrigues i els tripijocs polítics o els llargs i tediosos debats parlamentaris del sistema de la restauració borbònica no eren sant de la seva devoció. Ell sempre va preferir l'eficàcia de les obres, el projectar estrenat com a parlamentari en la sessió del 13 de juny de 1907, exposant el programa de solidaritat catalana. Deia: vosaltres representeu el món de les idees uniformistes i artificials. Nosaltres representem una idea de varietat, de naturalisme. Aquest estat unitarista, darrere decadència d'una sèrie d'idees històriques, penseu que jo, ciutadà de Barcelona, gaudeixo dels meus drets i de la meva llibertat? Penseu que jo, ciutadà de llengua catalana, sóc igual que vosaltres, ciutadans de llengua castellana, davant l'Estat? No és així, perquè quan arriba, per exemple, el moment d'atorgar testament, l'Estat m'impedeix emprar la llengua que jo estimo, la llengua de tota la meva vida. Quan arriba el moment d'usar la paraula per exercir la funció més noble d'un estat lliure, l'Estat posa els representants del meu país davant vosaltres, que parleu el vostre idioma, havent de traduir el seu. Heu substituït l'estructura d'Espanya, convertint-la en unionista a la francesa. Nosaltres volem restaurar l'estructura tradicional de l'Espanya de les varietats. Volem un estat federal que tingui cura de l'acció exterior, però també volem una llibertat absoluta de cada regió, per tal d'organitzar-se en els altres temes, en tot allò propi d'ella mateixa. Llibertat absoluta per tal d'organitzar-se com un estat dintre un altre estat, amb tota la independència adient a les seves necessitats. El pas de Puig pel Congrés dels Diputats tingué escassos resultats. Desengany, que confirmà la seva tasca infructuosa que sempre havia pensat que era. Ja per acabar, deia l'altre dia el doctor Eduard Riu que en Puig i Cadafalch hi ha unes idees de fons al voltant d'un projecte de país, d'universalisme i de modernització i que maren tota la seva activitat. I és per això que el lema d'aquest proper 2017, aquest any Puig i Cadafalch, que aviat s'inaugurarà, sintetitza i defineix esplèndidament la seva figura i la seva obra. Josep Puig i Cadafalch, arquitecte de Catalunya. I acabo amb unes darreres paraules de Josep Puig i Cadafalch amb motiu de la seva elecció com a diputat a la Mancomunitat de Catalunya el 1917. Deia: el caràcter dels nostres actes és completament distint del dels altres partits. Parlem de telèfons, de carreteres, de cultures, amb el to elevat de la nostra política que sols té un fi: construir i reconstruir Catalunya. Moltes gràcies. Junts, ens volem ben bé les
fila, tra-la-la-la-la-la, fila i se'n va. Vaig al teixidor, que tinc pesta oblida, quantes canes hi ha. Hermosa Maria, tra-la-la-la-la-la, fila, tra-la-la-la-la, fila i se'n va.